L'aposta que en aquests moments s'ha fet és la correcta i l'adequada. I no ho fora si deixéssim, per falta de finançament en aquest sentit, que tots sabem que no és senzill ni fàcil, i en el sector privat encara més, doncs si aquesta falta de finançament no fes possible la viabilitat dels estudis de veterinària, jo crec que aquells que tenim responsabilitats cometríem un dèficit que entenem que no ha de ser. No solament avui firmem unes infraestructures que s'han de fer, sinó que el que fem és una cosa molt més important. Estem firmant un conveni, un acord entre la Diputació, l'Ajuntament de Torrelameu, la Universitat de Lleida. El doble grau de veterinària i ciències de la producció animal és l'únic que existeix a Espanya. I l'hem pensat perquè surtin veterinaris, però també perquè surtin un tipus de veterinari que es pugui plegar a les empreses del nostre territori i a la realitat econòmica del nostre territori. Gràcies a l'ajuda de la Diputació puc garantir que nosaltres estem en condicions d'assegurar que la titulació tindrà tota la seva viabilitat legal.